Som amb una cuinera i pastissera també. Avui ens ensenyarà moltes coses. La Laura Zurriaga, bon dia, benvinguda. Bon dia. Que a més, com sabeu, està triomfant i de quina manera a les xarxes socials amb les seves receptes. Receptes ràpides, fàcils de fer, Laura. Ràpides i sempre que puc se notes. I se notes, se notes, sí, sí. Avui se notes, bé, se notes. Tenim un croissant, però escolta, què sa és un bon croissant quan ens ve de gust? Home, és que pel cap ho és moltíssim, eh? I pel cos, i també per l'estómac. És que si va bé per dalt, va per baix. A veure, què ens proposes avui? Mira, avui porto dues propostes. Una d'elles és un croissant salat i l'altra serà un tiramisú express, que la farem superràpid. Molt bé. Com comencem? Hauríem de comprar uns croissants, per això sí, per fer-ho més ràpid, no? A poder ser que siguin dels bons, bons, de mantega. De mantega. De mantega, sí. Molt bé. Mira, aquest dia el tenim obert, sí, que són aquests croissants que per dintre són així, que són fantàstics. Que plens d'aire. Exacte, sí. Esponjosos. Aquest croissant ja posat, si el podem torrar una mica en una paella, és increïble. Torradet amb una mica de mantega, amb una mica d'oli? Mantega, ja posats amb mantega. Sempre amb la mantega. Mantega amb mantega. Seguir el croissant amb la mantega, molt bé. Vinga, anem amb el croissant directament, va. I com ho faríem? A veure, jo ja agafo la càmera. Ah, oh, que bé. Sí, clar, ho anirem ensenyant. Tot el que facis ho anirem ensenyant en primeríssim primer. Això és fantàstic. Doncs mira, pel croissant, jo la proposta que us porto és una mica una barreja de gustos dolços, salats, una miqueta fins i tot àcids. Començaríem amb un formatge, que és un formatge cottage, que s'assembla moltíssim al formatge Filadèlfia. És un formatge crema, al cap i a la fi, que està així molt cremoset. I si el tinguéssim torradet, fins i tot li podríem posar una miqueta d'all confitat. El què, tinguéssim torradet? Si tinguéssim el croissant. Croissant torradet i li posem un all confitat, que el pots untar com si fos mantega, també. I ja, clar, això potser per l'esmorzar no fa falta. Ja, però sí que seria un toc agradable a gust. Per fer un dinar o un brunch d'aquests que es porta molt ara, això queda ideal. Molt bé, perfecte. Vinga. La capeta de formatge. Ara, sempre, una mica de pesto. El pesto li va bé a tot, en general, sempre. Amb aquest formatge fresc. Clar, o sigui, formatge i pesto és fantàstic. Molt bé. Llavors, el pesto, si pot ser que sigui bo, també guanyarem en aquesta vida, i si el fem a casa encara millor. Si el fem a casa encara millor, exacte. Amb els pinyonets, si són molt cars els pinyonets, es pot fer amb ametlla i tampoc variarà tant. Per tant, Laura, això pràcticament és com un dinar. Sí, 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 és que és perfecte per fer dinar, realment. Dinar, berenar, sopar, de fet. Però vull dir, en el sentit que és contundent, que ja tenim un formatge, tenim un pesto... Ho acompanyes d'alguna coseta simplona i ja està. Llavors aquí tenim un altre ingredient que a mi m'agrada molt, que és el chutney. El chutney, a veure. El chutney. El chutney sembla marmelada, però no ho és. La marmelada és de fruites, el chutney sol portar verdures i, a més, està cuit amb vinagre. Que és la diferència més gran amb una marmelada. I el gust, per tant, és molt diferent. Té un toc agredolç. Si aquí ja estem posant una miqueta de salat i tal, aquí li donem un puntet agredolç. A mi m'agrada moltíssim, en aquesta torrada, posar-li tomàquet sec, també. Ai, que bo. No n'he portat avui. Està molt de moda, últimament, el tomàquet sec, amb oli... Jo crec que sí, perquè a més en trobes a tot arreu. Sí, dona molt bon resultat a les amanides. Amanides, amb pasta, amb qualsevol cosa. Clar, i parlaves de l'all perquè també tenim el pesto, que té un punt d'all... Ah, això mateix, clar. Que és una mica lliga, no? Sempre s'ha de buscar com, sí, un fil conductor. Un fil conductor, clar. I després, sempre, el toc cruixent, li posem unes nous per sobre, trinxadetes... Totes les que vulguis, que les nous també són molt sanes. Saníssimes, pel colesterol. Ja, pel·li. El podem tapar o en podem fer l'altra meitat. Tapat te'l podràs menjar com si fos un sàndwich, així te'n fas dues meitats i te'l menges per duplicat, que ja està bé, també. Molt bé. Després el nostre... Mira, tens aquí el cafetet per després, ja tenim un esmorzar o un dinar. Això mateix. Molt complet. Vinga, el deixarem aquí. Gran idea per farcir un croissant d'una manera molt diferent. Anem al tiramisú. El tiramisú, que jo us he portat la versió... que és sana pel cap, com dèiem abans. Molt bé. No és supersaludable pel cos, però sí que ho és pel cap, així que fantàstic. Formatge mascarpone, i com que és express, anem directament a barrejar-lo amb nata. Normalment ho faríem amb rovell d'ou, amb la clara muntada i coses així. En aquest cas, no. En aquest cas... El mascarpone... Amb la nata, per alleugerir-lo una miqueta, perquè si no és un drama, això. Per diluir-lo, no?, una miqueta. Sí, perquè això seria una mica massa. Sí, molt espès. Veurem si aconseguim diluir-lo bé, aquí en directe. Una mica sí, jo crec. Bueno, la gràcia del directe és que les coses no són perfectes, però són vives, no? I passa de ser express a no ser del tot express. Sí, exacte. No, perquè ho acabem fent express, Laura, no pateixis. Seguirà funcionant. Sí, seguirà funcionant. Aquí el que farem serà posar-li sucre glaç. En aquest cas és sucre glaç, però podríem posar-li pasta de dàtil i ja estaríem fent que no fos un sucre refinat. Seria una cosa una miqueta més digna, més sana, diguem-ne. Al cap i a la fi, el dàtil i tot això seguiria sent igualment
sucre. Però és molt saludable també a nivell de font energètica. Clar, no està refinat i per tant ha millorat, però acaba sent sucre. Sí. I el que és important també amb el tiramisú és la punteta de vainilla, que si pot ser vainilla bona, millor que no pas aquesta, que és un extracte concentrat. Ja, però moltes vegades és el que acabem trobant. Siguem realistes, Laura. I és molt més econòmic, perquè... Anem a recapitular una miqueta aquest tiramisú, si et sembla. Teníem Vinga, perfecte. Aquest formatge mascarpone, sí, que l'hem desfet amb nata, correcte, per aconseguir una textura una amb boca més, molt més agradable. Més agradable, sí. I hem posat el sucre glaç. Sucre glaç, vainilla... Vainilla. I una punteta de sal, sempre. Sí, que sempre trenca, no? Sempre, sempre. La punteta de sal que no ens falti. Però has fet punteta molt punteta, o sigui, pràcticament... Perquè estic tímida avui. Estàs tímida avui? No es nota. Doncs què deu ser quan no estàs tímida? No ho sé, mira. Mare meva. A veure. Això ara ja ho tindríem, vale? Això ho hem de posar en màniga pastissera, ara. Som-hi. La màgia de les mànigues pastisseres a mi m'encanta. T'ajudo a posar-ho a la màniga? Jo crec que me'n sortiré, fixa't. Ah, sí? A veure, no, ets tu mateixa. Bueno, no, és que té truc, això de la màniga. I a mi m'encanta explicar el truc de la màniga. Anem a explicar el truc. Vinga, la màniga s'ha de doblegar dues vegades. Sí. Perquè si ho fas dues vegades, el tros de dalt de tot no s'embrutarà mai. Perfecte. Estarà sempre protegit. I de manera que quan anem ja a preparar cadascuna dels emplatats, tindrem la màniga neta. Correcte. Llavors, si poses la mà per dintre i ho pessigues amb el dit petit, per fora, quan fas així, per més pes que hi hagi, això no es desmuntarà. L'obrim bé i amb una llengua, si estàs sol a casa, no passa res perquè ho pots fer. Clar, molt bé. I això, si la llengua no té un forat, va millor i tot. Però si tens el dit gros posat aquí, pots arrepenjar tota la crema, i llavors ja te l'omples superfàcilment. Molt bé. Si l'únic seria això, que el bol no marxi. Sí, que el bol no marxi, però bueno, veig que tens molta traça i que ets autosuficient, completament. Això ja, quan ho tenim... Ja ho podem fer baixar. Ara, per no fer una desgràcia, no faré un truc també que fa així, perquè... Ja, no caldria, però... Si no surt bé, serà un xou, així que no ho farem. Ho baixem, perfecte. Ho baixem i tallarem una miqueta de la punta. És important el tipus de tall, no?, també, en funció del que vulguem guarnir. Sí, ara, com que simplement anem a posar la crema, no ens farà falta més, no?, però realment, si volem fer-ho, tindríem unes boquilles d'aquestes en forma d'estrella, que t'ho poden fer moníssim. O més prim, o més gruixut. O més primet, exacte. Això ja ho tenim preparat. Molt bé. Aleshores, anem a preparar el que és el pa de pessic que porta sempre un tiramisú, no? Molt bé, aquí el tenim. Cap aquí, perfecte. Ideal amb melindros, i fins i tot aquells melindros secs que ens venen als supermercats i tot. Això seria ideal. En aquest cas tenim un pa de pessic normal, que fins i tot aquest el teníem a casa abandonat. Sí, que no ens l'havíem menjat. Fons del congelador abandonat i no passa absolutament res, també servirà per això. I necessitem el cafè. El cafè, un almívar, que un almívar serà aigua i sucre tant per tant, que vol dir parts iguals, portes el foc, ho fas bullir i ja ho tens. Molt bé. I l'amaretto, però en el meu cas és brandy, perquè m'agrada més. Ah, molt bé, perfecte. T'agrada més com queda, eh? Sí, exacte. Això ho barrejaríem amb l'almívar, el cafè... I això ara ja ho tindríem. Almívar, cafè i brandy. Correcte. Anem a muntar el plat. Anem a muntar-ho, clar. És fàcil, ara. Necessitem els gots. Si es volen separar, sí que volen. A veure. Els gotets... Ui, aquests no volen, eh? Mira, gotets, sí, perquè a vegades els poses al rentaplats i quan amb l'escalfor es dilaten. I això, molt senzill, pa de pessic. En aquest cas, com que no és de la mida exacta, els haurem d'anar trencant, no? Però submergim, no més, perquè si no acabarem amb un xou de cafè. Posem al fons, m'hi cabran dos, si els apreto bé, fantàstic. Molt bé. Doncs posarem els dos. Els apretem una miqueta bé. I aquí anem a recuperar aquesta crema. Sí. I venim una miqueta a omplir-ho tot. Omplo primer els laterals i l'omplo pel mig. I ara posem-ne una altra capa, clar, que així ja... Sí, perquè si no quedaria una mica curt. Seria tot cremeta i podem fer-ho així molt més fàcil. I això, el que us deia, si posem pasta de dàtil per fer-ho una miqueta més senot, doncs també podem buscar un pa de pessic que sigui sense sucre. Això sí, cuidado amb els edulcorants. Hi ha edulcorants que fan més mal que bé, a vegades, eh? Hi ha coses... Ui, és sense sucre, però clar, fas un altre producte que no t'està portant res de bo, tampoc. Efectivament, i aquí tindríem la segona capa. Segona capa... I encara en podríem fer alguna més, però farem així. Però no cal, ja està, queda molt bonic, home, mirem, mirem. I encara li hem de posar el cacau, que sempre millora. Encara li hem de posar el cacau, mireu, que bonic està, home, fantàstic, genial. A veure, ara falta el cacau. Falta el cacau, colador, cacau... A veure... Això és molt senzill i fins i tot diria que és divertit. No, però veus, has dit això del colador, que potser li hauríem abocat sense colador. Oh, sí, sempre millora, clar. No, i clar, millora molt. Queda bé fins i tot a les imatges l'escampall de cacau que fas per fora. Absolutament, sí. Aquí es veu tot. Doncs escolta, ja ho tindríem. Queda fet el tiramisú, aquí el tenim, un tiramisú, i el croissant
farcit amb aquest formatge i amb aquest pesto. Pesto i el chutney, que també. El chutney i les anous. Molt sa. Moltes gràcies. A vosaltres. I hem donat molt bones idees avui, que és divendres, avui, que és un dia també una mica més distès. Dia per posar-s'hi. Per posar-s'hi. I aquest vespre...